Avui fem llom de porc amb llet i ametlles. Necessitem mig quilo de cinta de llom tallada a filets prims, mig litre de llet, 50 grams d'ametlles torrades i pelades, una mica de farina, sal, oli i pebre. Primer salpelrem els trossos de carn i després els passem per la farina. Posem una mica d'oli amb una paella o amb una cassola. Fregim lleugerament i a foc viu tots aquests filets i els anem reservant. Triturem bé les ametlles amb la llet. Posem novament la cassola al foc i afegim la carn i la llet. Deixem coure tot plegat a foc moderat, màxim uns 10 minutets, fins que la carn estigui tova, vigilant que no s'enganxi i sacsejant de tant en tant. Si la salsa queda molt espessa, es pot afegir una miqueta més de llet. Millor deixar-ho reposar. Si espesseix molt la salsa, afegir una miqueta més de llet. Es pot servir acompanyat de patates fregides, d'arròs blanc o del que més t'agradi. No t'oblidis de subscriure't al canal i fins aviat!